Aquest migdia, Víctor Pillado, el fiscal del judici de l'assassinat de la jove Manpreet Kaur, ha decidit mantenir la demanda de 25 anys de presó per als dos germans acusats del crim. El fiscal sosté que els processats van cometre un crim d'honor perquè la víctima havia deshonrat la família i exposa al jurat fins a una quinzena de proves que els incriminen. El fiscal sosté l'explicació del crim d'honor perquè ahir els pèrits policials van concloure que Manpreet Kaur havia mantingut relacions sexuals amb el seu cunyat poca estona abans de morir. Sostenen aquesta conclusió perquè van trobar ADN de l'acusat a l'anus de la víctima. Els pèrits de la defensa, en canvi, han desacreditat la pericial de la policia i diuen que les mostres podrien haver-se barrejat. Els pèrits que van fer les proves d'ADN han tancat la tarda de declaracions del judici pel crim de la jove d'Olot. Aquests pèrits policials han explicat que a l'anus de la víctima hi van trobar perfil genètic de Gurjit Singh, el cunyat de la dona i un dels acusats. Segons han assegurat, aquesta mostra és molt compatible amb la possibilitat que es tractés de semen del cunyat. L'extrem, no obstant, no es va poder confirmar perquè la quantitat de mostra no era prou gran per fer una segona prova i verificar si realment es tractava de semen. Tot i així, els pèrits del laboratori dels Mossos d'Esquadra han conclòs de manera bastant categòrica que la víctima havia mantingut relacions sexuals amb el seu cunyat poc abans de morir. Primer, perquè si no, no s'explicaria la presència d'ADN de l'acusat a l'anus. Segon, perquè si la mostra no fos recent, no se n'hauria pogut extreure el perfil genètic. Per al fiscal Víctor Pillado, aquesta és la prova concloent que consolida la tesi d'un crim d'honor per adulteri i deshonren els parents. La defensa, per la seva banda, ha portat uns altres pèrits de part. Els pèrits de la defensa han explicat que és possible que l'ADN del cunyat es trobés a l'anus de la víctima sense que es mantinguessin relacions, per exemple, mitjançant una tovallola. El fiscal va centrar un altre tipus de pregunta al voltant dels perfils genètics que van trobar-se a les navalles dels dos acusats. La navalla del cunyat estava damunt d'una taula de l'habitatge després de cometre's el crim. L'altra la duia el marit a dins la seva butxaca. En tots dos casos, els investigadors dels Mossos d'Esquadra hi van trobar restes de sang a dins dels mànecs. Quan van aïllar l'ADN de les mostres, al costat dels dos processats, també van trobar-se'n de la víctima. Les proves fetes al laboratori també van determinar que, sota la dona, hi havia ADN que corresponia al llinatge dels dos germans. Ahir al matí també van declarar els Mossos d'Esquadra de la investigació. Els agents van assegurar que el pis de la víctima estava desordenat expressament per simular un robatori. Segons els Mossos, l'assassí o assassins es van limitar a obrir calaixos i armaris tirant cap enfora els objectes que s'hi guardaven, com ara roba i cartes, però sense buscar res en concret. La bossa de mà de la víctima no estava regirada, la porta d'entrada tampoc s'havia forçat i a l'interior d'una de les dues caixes fortes de l'habitatge s'hi van trobar 8.000 euros i diverses joies d'or. Els agents també consideraven altament probable que la jove estigués dormint al llit quan li van tallar el coll. Avui el judici entra a la recta final amb les conclusions i els informes de les parts.